Teníem camps sembrats d'oliveres, o sembrats d'ametlers, o sembrats de garrovers. Ara hi sembram plaques solars i sembla que ben aviat també bateries de liti. Això és vida, començam. Avui parlarem, com cada dia, d'actualitat i ho farem en el segon bloc dedicat precisament a la taula d'anàlisi de l'actualitat. Avui comptarem amb Naina Ginart, amb en Joan Mir i amb en Pere Perelló i Nomdedeu. I a la primera part del programa parlarem amb la Magdalena Lomà, que és la coordinadora del Casal Petit. Magdalena, moltes gràcies per ser aquí i molt benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres. Magdalena, en primer lloc, explica-mos per la gent que estigui un poc ara mateix desorientada, què és i què fa el Casal Petit. El Casal Petit és una entitat que pertany a una congregació religiosa, que són les Germanes Oblates, i l'objectiu que té el Casal Petit és atendre dones que estan en situació de prostitució i víctimes de tràfic amb fin d'explotació sexual. Parlem un moment de les monges, de les Germanes Oblates, perquè s'acaben de complir, o s'estan complint ara, 100 anys de la seva presència a Mallorca. No de manera amb una història molt llarga, però què ha significat per Mallorca aquests 100 anys de monges oblates? Sí, justament ara hem fet la celebració dels 100 anys de la seva arribada. Varen arribar el 1924 i bé, el seu objectiu des que varen arribar va ser el mateix, l'atenció a dones en situació de prostitució. Fa 100 anys la congregació s'estava estenent per tot Espanya i varen arribar aquí a Palma, se varen instal·lar primer a la Pietat. Allà varen tenir algunes dificultats per la realitat d'aquell moment, política i social, i després se varen passar a la Vileta, a un edifici, a una antiga possessió. Allà varen obrir aquest centre d'acollida, van estar atenent nines, que eren filles de dones de prostitució del barri xino, d'aquí de Palma, i se va convertir també després en una escola. Bé, va passar per diverses etapes, fins que després, en els anys 80, se varen traslladar aquí, en el centre antic, en el barri xino, com se li deia, i per estar més a prop de les dones i per tornar en els seus orígens de la seva missió, que és l'atenció a acompanyar les dones en situació de prostitució. I aquí varen començar a fer tota una feina de prospecció, de carrer, de conèixer la realitat de les dones, fins que en el 2001 se va obrir el Casal Petit. I és el que tenim avui en dia. Ens hem anat adaptant també a cada realitat, a cada perfil de dones. Ara en parlarem una mica també de tot això. El Casal Petit està situat a una travessia del carrer del Sindicat. Quanta gent hi pot encabir? Nosaltres, durant l'any, tenim unes 480 dones. Poden passar durant l'any per les diferents àrees que nosaltres oferim. Quina atenció oferiu? Oferim des d'atenció social, atenció psicològica, després formació, des de la més bàsica, d'alfabetització, aprendre espanyol, informàtica, català, anglès, fins a tallers més especialitzats de cara a la seva integració social, després per conèixer els diferents recursos i per la integració laboral. O sigui, hi ha tallers molt més específics per conèixer totes les eines per la integració laboral. Després tenim una orientadora laboral i tenim pisos d'acollida.
pisos d'acollida també per dones que vulguin allunyar-se d'aquest context de la prostitució, també per dones que són víctimes de tracte, en fi, d'explotació sexual. És l'únic recurs residencial a Balears per dones amb aquesta problemàtica, amb aquesta realitat, i bé, un poc això. Després també tenim tota la part de sensibilització, comunicació, que també crec que és una part molt important per donar a conèixer aquesta realitat a la població i sensibilitzar també els joves. Com vos arriba les persones que arriben al vostre casal? És a dir, sempre ha de ser iniciativa seva o no? No, bé, tenim diverses maneres d'accedir a elles. Per una part, nosaltres anem en els contextes de prostitució, tant en els pisos, clubs i carrers. Ens acostem a elles i els expliquem els nostres recursos. Això ho fem juntament amb Metges del Món i Creu Roja. Les tres entitats ens coordinem per poder fer aquestes sortides a tots aquests entorns. Això és un contacte directe, no? Les expliquem i després quan elles necessiten, quan és el seu moment perquè necessiten aquesta atenció, contacten amb nosaltres. I després també, com que fem treball en xarxa amb altres entitats, si qualque entitat té una dona amb aquesta situació, ens la deriva a nosaltres. Actueu a tot Mallorca o bàsicament a Palma? Bàsicament a Palma, el que passa que ara ens estem obrint cap a part forana també. Quins són aquests contexts de prostitució a dia d'avui, a l'any 2025, que tenc entès que sobretot després de la pandèmia ha canviat bastant? Sí. Avui en dia, on més trobant dones en situació de prostitució és en els pisos particulars. I després, ara està començant, bé, i ja està bastant establerta la prostitució deslocalitzada. L'anomenem així perquè no està localitzada a un lloc en concret, sinó que les dones se publiciten a través de les xarxes socials, a diferents plataformes, i després elles se desplacen, els clients se mouen, per tant és una prostitució deslocalitzada, molt més difícil d'accedir a elles i de saber on estan. Tenim, diguem, aquests dos perfils, diguem, és a dir, gent que fa feina per ella mateixa i també gent que fa feina per màfies, a la pràctica, no? Sí. Aquesta és una realitat, el tràfic, en fi, d'explotació sexual, que pareix llunyana, però en realitat no, moltes dones estan en aquesta situació. És vera que el tràfic, en fi, d'explotació sexual ha canviat, no? Ara arriben d'una altra manera, el control és d'una altra manera, no? Potser no els tenen tancades a un club, però sí que tenen unes coaccions, un controls d'unes altres maneres, han de pagar deutes, amenacen a les seves famílies, en el seu país d'origen. Per tant, hi ha canvis en el tràfic, però segueix essent, i moltes de les dones que nosaltres atenem estan en aquesta situació. Quin perfil té les persones, diguem, en context de prostitució a dia d'avui? Bàsicament dones? Sí, dones, la seva gran majoria, les que ens arriben a nosaltres, i després dir la nacionalitat també és destacable perquè des de l'any 2019 aproximadament ha hagut un augment molt considerable de dones colombianes. Així com abans teníem dones nigerianes, que venien d'una manera diferent que les de colombianes. A partir del 2019 va començar a augmentar les colombianes i avui en dia són la gran majoria, per no dir quasi el 90% de dones que tenem són colombianes. Aleshores, una persona que per lo que sigui, per una reflexió, per un impuls, per
per un contacte amb altres, decideix que vol canviar de vida o que vol intentar canviar això, s'acosta a vosaltres i quin procediment comença. Deu ser bastant diferent si està sota el control d'una màfia o si no, no? Sí. Quan venen a nosaltres és perquè necessiten una ajuda. Moltes vegades no estan per canviar de vida, diríem, no podran deixar la prostitució, perquè moltes vegades és la seva única font d'ingressos o no tenen altres opcions, o perquè estan en aquesta situació de trata. Però sí que nosaltres comencen un procés, i tot el que nosaltres li oferim, aquest acompanyament, va molt encaminat en què elles puguin tenir eines i tenir informació perquè elles puguin tenir altres perspectives, altres alternatives. I quanta més informació tinguin, quanta més formació tinguin, més facilitats podran donar passes per poder anar cap a altres camins, que en realitat quan elles venen la majoria de vegades el que volen és, el que ens demanen és una feina normalitzada. Per això nosaltres també tota aquesta àrea laboral, amb tallers i una orientadora laboral, l'hem potenciada perquè és la seva gran demanda. Ara me venia al cap quina relació hi ha amb la religió, és a dir, es presenta en algun moment d'aquesta acollida la religió? Perquè pertanyem a la congregació de germanes oblates, no mesclam, o sigui, els valors d'oblates són valors universals, l'acollida, l'escolta, tenir la persona com a centre, això són els valors d'oblates. Nosaltres respectem molt la religió de cada dona, o sigui, per les dones també el tema religiós per elles també és important, però nosaltres no entram en aquest tema, o sigui, nosaltres atenem de manera social amb aquests valors. Perquè el casal petit està format bàsicament per, no sé si hi ha professionals, però per voluntaris sobretot. Sí, som un equip de personal contractat, som 11 persones contractades, hi ha treballadores socials, educadors, tant de la part formativa com de la part dels pisos d'acollida, una integradora social, una psicòloga, una orientadora laboral i una persona responsable de la comunicació i sensibilització. Per tant, és un equip interdisciplinar i després hi ha les germanes oblates, n'hi ha dues que estan en actiu, que també estan de dins l'equip, i després sí que tenim un equip de voluntariat, que són uns 19 voluntaris que també participen en totes aquestes activitats, sobretot amb el tema de les classes, donant classes d'espanyol, d'alfabetització, anglès, català, informàtica. Tot això ho donen els voluntaris en grups petits, gestionats i coordinats per educadors. Necessiteu voluntaris? Sí, sempre va haver voluntariats. Com ho han de fer? Intentant després quadrar, contactant nosaltres amb el casal petit. Nosaltres tenim una pàgina web on tenim el nostre contacte i també estem a xarxes socials, a Facebook, Instagram, i primer amb el voluntariat primer li fem una entrevista, han de fer una petita formació prèvia i després intentant veure de quina manera podem quadrar el que nosaltres necessitem i el que el voluntari pot oferir. Quina relació teniu amb les institucions públiques? Bé, és una relació de, com dic, com he explicat abans, el tema de les sortides en els pisos, clubs, ho fem juntament amb metges del Món i Creu Roja, perquè pertanyem a una xarxa que se diu la XAPPEP, que està promoguda des de l'Ajuntament de Palma. O sigui, des de l'Ajuntament de Palma sí que s'ha apostat per aquest treball en xarxa de les entitats per la intervenció en prostitució.
I després, en l'Institut Balear de la Dona, els pisos que tenim d'acollida són de l'Institut Balear de la Dona i nosaltres els gestionam. Per tant, i després, per exemple, el que també he dit que ens volem expandir o estendre cap a part forana és a través del Consell de Mallorca, també. O sigui que... I després també, des del govern balear, rebem diverses subvencions. Per tant, en les institucions públiques és una ajuda per la part de les subvencions que rebem, però és una relació bastant directa. Mos parlaves de també una línia de conscienciació ciutadana i no sé si entes també com a d'educació per més joves, no? Quines són les línies? Bé, tenim, com he dit, tota aquesta àrea de sensibilització que li donem força també perquè veiem que el nostre objectiu és l'atenció i acompanyament de les dones, però per altra banda és aquesta, de fer arribar aquesta realitat a la població. I els joves són una part molt important de treballar aquest tema tant per la prevenció com per la sensibilització. I el que fem és, si rebem sol·licitud de diferents instituts, centres educatius, nosaltres anem a fer xerrades sobre aquest tema. I la conscienciació de la gent jove davant la realitat de la prostitució, quina diries que és? Fa uns anys se parlava de que com aquests joves tornaven a ser usuaris, no sé si això ara s'ha frenat, en quin moment estan? Sí que continua, i a més veiem discursos en els joves que tornen enrere, i que molt masclistes, i per tant hi ha molta feina que fer i seguir sensibilitzant, perquè és l'única manera, des de l'educació, seguir fent feina, perquè si no, clar, són el futur i com he dit abans, és una feina de prevenció també, perquè les atletes també reben uns discursos de que és fàcil aconseguir dobbers, i també tot el tema de les xarxes socials, és com molt fàcil, el tema de la pornografia també, tot està molt mesclat i és molt fàcil accedir-hi. Per tant, si no se fa prevenció, estem amb aquest problema. I Magdalena Lomà, coordinadora del Casal Petit, moltíssimes gràcies per ser aquí a Vida. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres continuem ara amb el segon bloc dedicat a la taula d'anàlisi. Som Això és Vida, l'episodi número 76, i en aquesta taula d'anàlisi hi hem convidat en Joan Mir. Joan Mir, molt bon dia, moltes gràcies. En Pere Perelló i Nom de Déu, també moltíssimes gràcies. Bon dia. I Naina Ginar, que ara feia temps que no venies. Hola. Ben trobada i gràcies també. Si podem aconseguir que reenganxis bastant. Primer de tot, ràpidament, però, si teniu cap apunt a fer l'entrevista que acabam de fer, i si no ja passarem a les corolles. Sí, és un tema social molt sensible, molt delicat, i se pot dir que el treball sexual és com la màxima expressió de l'explotació capitalista dels cossos, a més amb un component de gènere molt fort, i és el cas, per exemple, que comentava la Magdalena, també amb un component de dones racialitzades i immigrants, també molt fort. I hi ha aquest debat sobre l'abolició i tal, però a vegades ens oblidem dels casos particulars, de cada dona, que per motius que s'hi està fent aquesta feina, i jo crec que aquesta feina que fan des del Casal Petit, el manco ampliar ventall de possibilitats que tenen aquestes dones per tenir dins de les seves vides, és una feina, jo crec, que cal celebrar i donar suport. Joan, així com es pot fer de més i de menys en la qüestió de si les dones estan minusvalorades o si són igual que els homes, aquesta diferència. En aquest cas és brutal i ofensiu la diferència que entre els homes i les dones en aquest aspecte. Que hi hagi dones que
se vegin explotades, se vegin segrestades, se vegin en sa família amenaçada per prostituir-les, és una llacre que tenim la humanitat damunt. Aina. Jo penso recordar que fa un parell d'anys va fer en el Centre Proceders una exposició fotogràfica que era realment de fotos fetes per les mateixes usuàries de Casal Petit i això me va sorprendre molt i crec que tothom l'hauria de veure. No sé si està disponible ara mateix, però estaria molt bé que fes torner per totes les Balears perquè era molt interessant i una realitat que tens ben davant que aconseguir a tothom que ho vegi. La cercarem, idò. Vinga, entram ja en les vostres corolles. No sé per on hem de començar amb en Joan. Vinga, Joan. El més fàcil, tu. Bé, d'ahir el més fàcil no se vos haurà acudit, però jo avui trec 50 anys d'en Franco. 50 anys de la mort d'en Franco. La permanència del franquisme de 50 anys després. Això és la meva dèria avui. Perfecte. La d'en Pere Parelló, quina és? És una notícia que vaig veure la setmana passada sobre aquest procés de militarització i preparació bèl·lica global que Europa amb especial impacte. El govern de Bèlgica va enviar una carta de 100 i pico de 7.000 joves de 17 anys oferint-los 2.000 euros mensuals si feien el servei militar voluntari i postergaven un any, per exemple, els seus estudis. És una cosa que és molt preocupant perquè és una dinàmica que Europa està calant molt, aquesta nova militarització, aquest vincle a l'OTAN, perquè tot això ve de requisits que l'OTAN està imposant a Europa. Sí. I, Naina? Jo volia xerrar d'en Quim Fornaris, que sortia ahir una altra vegada, era notícia en el Diari de Mallorca, és el consell delegat i màxim accionista de Saxo Bank, però sortia per ser el nou principal propietari de Banyalbufar, que ja té una tercera part, no? I era una nova finca que ha comprat que se diu Cerbosa i bé, i ara se convertirà també en propietari de diferents hotels on hi fa inversions i deia una sèrie de... He recuperat una entrevista amb coses molt interessants que deia. I vos pareix que comencem per Naina. És que, bé, era curiós perquè aquest home té un patrimoni d'uns 700 milions d'euros. Ell ve de Copenhagen... 700 milions d'euros, eh? Sí. Ell ve de Copenhagen, de vegades ve amb el seu avió privat, que ell pilota ell mateix, no? I no sempre hi ve. Feia algunes aportacions interessants, perquè deia que està més connectat Copenhagen amb Mallorca que altres regions del seu propi país, com Jutlàndia, de Dinamarca, que ell en 3 hores aquí arriba molt fàcilment. Això també passa a Espanya, que estan molt més connectats amb ciutats alemanes que no amb altres llocs o altres illes d'aquí, no? Coses concretes que me van fer m'han cridat l'atenció, diu que els mallorquins estan cansats de turisme i que s'ha de mantenir Banyalbufar, però és impossible fer-ho sense ingressos. Ell diu que no vol que Banyalbufar se converteixi en el nou Deià. Això en contraposició amb Richard Branson, que ell volia fer un hotel com el de la residència. Ell diu que està enamorat de Mallorca, de la Serra de Tramuntana, que no necessita apostar per Mallorca com una inversió, però quan veu que tot està deixat, que necessita manteniment, que no ho pot evitar, que espera que la gent el vegi a ell com a part de la solució i no part del problema. I després hi ha 2 altres coses que me criden l'atenció. Diu que podria obrir camí, o que haurien d'obrir camí sobre maneres de produir energia neta o d'aprofitar l'aigua que se'n va a dins la mà. Diu que a un discurs racional considera que no s'ha de dir o no s'ha de criticar l'activitat econòmica que paga el 85% de les factures, que és el turisme, i que els mallorquins ens haurien de plantejar com el poden canviar, en vez de només queixar-nos i tot això. I a Matías Vallès li
proposava, bé, i com ho podem fer tot això que dius, no? I ell deia, necessitau gent com jo. El Messias. Ell és hoteler, o què és? Ell és banquer. Va fer de no res un banc que se diu Saxo Bank, bé, bastant conegut, i és consell delegat i màxim accionista. Ell va començar sent becari, va començar amb 70.000 euros i ha aconseguit fer aquest negoci. I concretament a Bany Albufar... Va començar amb 70.000 euros. Sí, això és el que ell diu, No. Ell diu que està fet a si mateix dir, que no ve d'una família rica, no? Jo tampoc els atenc, aquests 70.000, però bueno. Sí, sí. Bé, és molt difícil començar de 0. Bé, No sé si se pot, no no sé si trobaríem algun cas, no sempre tens una família darrere. I ell ha comprat el Rafal, que és el primer que va comprar que és allà on viu, va comprar Sant Valentí en Richard Branson, que té una llicència per fer un hotel de 13 habitacions. També és propietari de l'hotel La Coma, que està en el poble, que té 32 habitacions, i ara ha comprat una nova finca, ara, això era la notícia de recent, que se diu Cerbossà, que és d'oliveres i garrovers. Joan Mir, ja ho saps? Ara és el que se sembla són oliveres i garrovers, perquè el matlet ja no és gaire negoci, per mort de la cialella. I bé, no està mal pensat un que vulgui fer grans negocis en pans d'ombers, perquè el banc, normalment els propietaris del banc, els qui l'han fet, no tenen gaire d'ombers, comparativament, vull dir. Els bancs són un negoci que es van sort d'ombers dels altres. Qual cosa, si un vol fer tenir una gran empresa amb pot d'ombers, el millor és muntar un banc. Llavors, si has de tenir amics que te posin d'ombers, això, no? Però econòmicament, o des del punt de vista de la ciència econòmica, el banc és una empresa que sempre està en fallida, perquè sempre deu més del que té. Ah, sí? Sempre. Si ara tu sumes la gent que se'n pot... Per això és que quan hi ha una crisi i la gent va treure els bombers, que és el que li deu el banc, no ho poden pagar i han de tancar i dir, no et sap greu, torneu demà, veurem què, però no tenim com pagar-vos, no? El que passa és que per muntar un banc crec que havies de posar 2.000 milions d'euros. Sí, però és una centèsima part de lo que després mouràs. Ja, però vull dir que, no sé, no els tenim per muntar-ho. Pere, no sé, què n'opines? Sí, no, és això. Aquest home ho té molt clar, tot, no? Té molt clar. Aquest senyor tan intel·ligent i tan ric ve ensenyant als pobres indígenes de l'illa com poden salvar les seves vides. Bé, crec que és una expressió més del que està passant a Mallorca, no? Ho hem xerrat altres vegades. No només ja la sobirania no l'hem tinguda mai, però és que estem perdent la propietat, fins i tot, propietat privada i col·lectiva de l'illa i damunt ja totalment sense cap tipus de mania. I a més ens ensenyaran com heu de fer les coses perquè vosaltres no ho sabeu fer. Vull dir, crec que... Has dit una cosa molt interessant, això de la sobirania. Sempre he pensat i molt enqueixat que Madrid mos té com una colònia. Ara tenim unes quantes metròpolis, no? Dinamarca, Berlín... Suècia. Consideren que són més danesos nosaltres que moltes regions daneses, perquè estan més ben comunicats amb ells, tenim més relació, estan més a que seva aquí que una zona perifèrica del seu país. En certa manera ens han fet molt propietat internacional. Abans que només era una colònia espanyola, era com a més senzill tot, no? Ara era més senzill. Ara com a... També és vera que els altres paguen. L'espanyol no. Sí, cobren. Els espanyols cobren a damunt. Per mi és la gran diferència, realment. Aina, m'has fet aquí una fitxa tècnica d'aquest crac que... No, m'ha pareixit interessant, no? Perquè, a més, en Matías Vallès, en el seu article, el comparava un poc amb els hotelers mallorquins, no? Que els hotelers mallorquins, segons ell escrivia, diuen, si no té més de 100 habitacions, deixa-ho anar. Comprar una possessió mallorquina, que això tot és molt bé, cau a trossos, no. Vull dir que és una altra actitud i veiem, no?, una altra manera o una altra manera de ser
d'un empresari o d'una persona rica. No? Feia aquesta contraposició i realment sí que són perfils diferents. No? I també és curiós com aquest home el que vol és l'acceptació de la gent, sobretot la del poble. No? Ell diu, jo m'agradaria donar feina a la gent d'aquí, que la gent m'entengués, que la gent il·lusionats amb el projecte. Al final també cerca aquesta acceptació de jo he fet una cosa bona, valoració de lo que ell ha fet. Això és molt típic de nous rics, sempre cercar l'acceptació, però per altra banda no sé si, clar, no el coneixem personalment i això, però un poc les declaracions que mos trasllades ens rebossen una miqueta de soberbia, que no és un sentiment que solgui ser molt ben considerat per la ciutadania, però bé, pintura, no ho sé, no ho sé. L'hauríem de conèixer, no sé. Sí, l'hauríem de conèixer. Seria un poc complicat, però sí, seria molt interessant conèixer-lo i poder xerrar amb ell. Podem mirar d'entrevista-lo. És interessant el que has dit. Això reprodueix l'eterna, perquè no ha canviat gaire, l'etern enfrontament entre hotelers i banquers. Des del principi, els banquers no deixaven dobbers en els hotelers per fer hotels. Els dobbers dels hotels van venir de fora, en general, no d'estalvis dels mallorquins. No, perquè no era un negoci fiable. No els agradava gens la inseguretat de l'hotel, una guerra, no vendran turistes. És molt perillós. És molt sensible, en teoria, el sector. El nom és Quim Fornaris. Fornaris? Sí, algo així. I és de Santa Margalida, o què no? Quim Fornaris? Fournaris. Val. Sí. No sé com s'escriu. Bé, com s'escriu sí, com se pronuncia. Val. Bé, un personatge interessant, l'estudiarem. El seguirem amb deteniment. El seguirem. En Pere Parelló mos plantejava una qüestió que de tant en tant ja ha anat sorgint, perquè és evident que la militarització en tots els aspectes, i efectivament això ve per un costat de la por a Rússia, no? I per l'altre sobretot d'aquest discurs d'en Trump de que ja vos hem protegit massa nosaltres. Pagueu-vos vosaltres. Pagueu-vos vosaltres això, i llavors a partir d'aquí s'ha creat una quota, una idea. Crec que ara la idea és que els estats gastin el 5%, l'estat espanyol gasta moltíssim més del 5%, el que passa és que com que sempre m'havia mentit i sempre m'havia dit que gastava molt manco, ara que necessita justificar-ho, intenta destapar les seves pròpies mentides a poc, però evidentment tots els estats gasten bastant més del 5% en militarisme i en el que diuen defensa. Depèn del que... El que ho amaguen amb investigació... No, les pensions dels militars, per exemple. Les pensions dels militars no compten com a militars, la Guàrdia Civil no compta com a militar, i un llarguíssim, etc. Jo tenc una... No som tan crític en aquest aspecte. Més que tornar a remilitaritzar la situació, el que s'està fent, menys dins els militars que jo he sentit, i responsables alts de l'OTAN i coses d'aquells, o l'exèrcit francès, que està molt involucrat amb Ucraïna i tot això. El que passa és que s'estiren els cabells de els dos moments que han estat claus per arribar a una situació molt dolenta a forces armades, si comparades amb Rússia, amb Xina, amb qui sigui, amb els Estats Units. I és una, l'OTAN, en què es van posar baix paraigua americà i tiramilles, també a Espanya perquè havia de gastar només si teníem les bases i tot això, i el mateix a Alemanya, no sé si són 80.000 soldats americans que viuen a Alemanya, a les bases. I un altre moment va ser
la caiguda del mur de Berlín, el desastre de la Unió Soviètica, van dir, ara ja no tenim enemic, no hi porta armes morts i tot això, i varen desmuntar d'una manera molt moral i molt ètica, varen desviar el gasto de l'exèrcit i de militar en el benestar de la gent, és a dir, l'estat del benestar ve de la desmilitarització d'aquestes dues desmilitaritzacions, l'esparaigo americà i la derrota de la Unió Soviètica. I ara diuen, han perdut 20 anys, ara els haurem de recuperar, i és d'aquí on diuen, hem de treure duros de llavors per recuperar la situació que teníem fa 20 o 30 anys. Dins aquestes peces que mos has posat damunt la taula, m'agradaria afegir-ne una, no sé si estaràs d'acord. A mi m'havia commogut fins i tot... Tu com a objector has de dir la teva. No, però... ara com a observador un poc de la història, no? M'havia commogut aquests grans cementeris de joves nord-americans que havien donat la seva vida per la llibertat d'Europa, no? Però, clar, després realment veus que en realitat el que estaven fent era o sigui, quedar-se a la part d'Europa que podien perquè no se l'ha quedat la URSS, no? Això, els pobres joves... No, els pobres joves van morir igualment. No, però ho dic perquè en Trump també Ventura hauria de ser conscient que el que estava pagant no era exactament la seguretat d'Europa, sinó la no ursificació d'Europa. Sí, com ara està intentant que la Xina no se'n mengi Rússia, i per això fa tant de cas en Putin, perquè Rússia sigui el seu mercat, el seu negoci. L'obsessió d'en Trump és fer la torre Trump a Moscou. Anem així. Però vaja, és interessant aquesta història. I en quant a això que has dit, això que comentàvem de que els alemanys han fet aquesta oferta de 2.400 euros en els joves que se vulguin apuntar i els ensenyaran un ofici, sobretot conduir camions, que després passaran a la reserva i, si hi ha una guerra, els cridaran per conduir camions militars, però mentrestant se posaran gonya a la vida conduint camions civils. A part de totes aquestes qüestions materials, hi ha tota aquesta qüestió també simbòlica de construcció cultural, de què estàs construint culturalment, estàs relegitimant, en certa manera, també socialment, lo militar, el militarisme. Això es mussa molt, després de tot el que hem viscut, també quan és protagonista en primera persona, de tota aquella deconstrucció de la cultura de lo militar. I de cop i volta ens trobam, jo me'n record, jo d'infant, que vivíem atemorits perquè els míssils de la URSS ens apuntaven, perquè érem aquí a base de la sexta flota. Encara mos apunten. Sí, però ara torna a reviscolar aquesta por en el conflicte nuclear, que comentaves que s'havia desescalat. Es mussa molt, de què està passant, cap a on anem, què ens estan preparant simbòlicament, socialment, culturalment, per què ens estan preparant? Sí. Aina? Bueno, crec que sí. Jo de vegades penso que realment el que aquests darrers de Segona Guerra Mundial cap aquí ha estat com un petit parèntesi i tota la vida hi ha hagut potències que se volen menjar els altres. Això no se pot evitar i crec que és legítim de tots els països voler-se defensar i tontos que no ho faci. Això és el que jo penso. Ara bé, òbviament això té costos. El que gastes en militarisme no ho gastes en una altra cosa, té cost en vides humanes i realment no ens diuen les seves intencions. Ens contaran una pel·lícula que nosaltres la creurem o no, però no sabrem mai les intencions que hi ha darrere. Això sí, ara bé, defensar-se com a així abstractament, o sigui, com a concepte d'un país s'ha de poder defensar. Sí. Això és alerta. L'any 1914 va haver un debat brutal, que crec que va arribar a l'Internacional Socialista, vull dir, alerta.
aquí què han de fer els treballadors del món? Perquè al final la carn de canó de les guerres, qui va morir en el camp de batalla no són els generals ni els polítics, són els soldats, treballadors, els fills dels treballadors. No? I hi va haver aquest gran debat. La Rosa Luxemburg, per exemple, estava a una posició, altres dir, les classes treballadores, davant aquesta conflagració bèl·lica que hi haurà a tota Europa, què han de fer? Han de dir, no, mos plantam, no anem a morir pels burgesos del nostre país, o anem a defensar la bandera. I se va decidir, en el final, anar a defensar la bandera. I així estem. Però hi va haver polèmica. En Bertrand Russell era un pacifista enrabiós de la Primera Guerra Mundial i va ser intervencionista a la Segona. És a dir, depèn molt de les circumstàncies i del moment i de com. Però a Ucraïna a ser pacifista queda com a molt exòtic, per exemple. Però hi ha models estudiats de defensa que no són ofensius, és a dir, no? Suïssa, per exemple. No, o d'altres bandes, però que són, és a dir, tu, per exemple, pots tenir bateries antiaèries, pots tenir, etc., el que sigui, però no invertir en sistemes d'atac. Hi ha un país a Centroamèrica que, a més, va ser una decisió d'un president d'aquell país que era d'ascendència, que era català, el senyor José Figueres, que no té exèrcit, Costa Rica. A Centroamèrica, que ja sabeu que és una zona que ha estat totalment colpejada per conflictes interns, l'imperialisme, i fa no sé quantes dècades que no té exèrcit. Té conflictes territorials en Nicaragua, Costa Rica, per exemple, no ha hagut cap invasió d'aquest país, no han passat pena, no tenen exèrcit. Has de tenir una bona diplomàcia, no sé, què has de tenir. Aina, no sé si has de dir res més d'aquesta qüestió, si no en Pere tanca. No, Pere, sí. Sí, no, això, jo crec que sí, davant d'aquesta escalada material i simbòlica i cultural cap al militarisme, crec que com a població ho hem de mirar un por i no deixar que mos la fiquin. Taula d'anàlisi, darrer punt, és que proposava en Joan Mir sobre els 50 anys de la mort de Franco i crec que només hi eren tu i jo. Bona, la mort d'en Franco. La mort d'en Franco. Ja tenia un anyet. Sí, ja eres. Sí. Va ser... I va ser una cosa que tothom se'n recorda que va fer aquell dia. Jo vaig anar al cine a veure Spiderman. I deia, no, ja vaig llegir una cosa que estava interessant, de dir que en queda... El franquisme, diu, era bàsicament la guerra del 39, d'en Franco. En Franco se va moure per bàsicament dos o tres motius. Un era aturar els independentismes i el basc i català. Un altre era ajudant els empresaris a aturar la classe obrera que no se passés. I molt semblant en aquells, les millores socials que l'esquerra i això volia anar fent i després va anar fent fins i tot el franquisme. Una cosa que, no sé, en Franco no ho va dir, però s'ha vist que era franquisme, era l'opressió de la dona. És a dir, a la república se discutia si les dones havien de votar o no, en Franco va dir que vaig història i tot això. Evidentment, en el moviment obrer i el dret dels treballadors s'ha avançat molt, el franquisme hi va haver transició o ruptura, si tu vols, la qüestió de la dona també s'ha avançat moltíssim en aquest aspecte i el que és l'assignatura pendent perquè Espanya sigui una democràcia és Catalunya. O el federalisme, o la llibertat de les seves nacions, o això ha quedat enrere i ha arribat a dir una persona decent avui aquesta deriva que s'ha fet d'oblidar els deures de la transició en algun aspecte, diu, ara en el
progres d'esquerra i en els cultivats de dreta, només els queda mirar d'aturar Vox. No queda respús. No queda respús perquè l'altre s'ha enmaiat. I ara pensava que diguem-ne que més o manco tot ha tornat, excepte l'anarquisme. L'anarquisme sí que va quedar, sí que el varen acabar de liquidar. Però crec que més que entendre en Franco, durant la transició, no? El varen liquidar, els serveis secrets espanyols. Sí. Varen liquidar l'anarquisme i l'independentisme canari, no? Apunyalades amb cubilla. Bueno, I en el basc s'hi varen enfrontar amb armes i mala llet. Però no el varen... No, de fet, crec que està més fort que mai, ara mateix. L'independentisme, dic, basc, no ho sé. No, però vull dir que va haver una guerra, una guerra declarada, vull dir. Sí. Sí, no, como el franquisme són moltes coses, En dos tòpics, todo atado y bien atado, i Espanya roja antes que rota. Jo crec que l'esquerra espanyola va perdre una gran oportunitat fa uns anys d'acabar en l'herència i l'arquitectura heredada del franquisme quan no va saber entendre el que podia suposar per tot l'estat, pels pobles de l'estat espanyol, el procés d'independència de Catalunya. Exacte. En aquest punt jo crec que l'esquerra espanyola no va saber interpretar que era el punt de superació tota la punyetera vida del franquisme. Demanant que les esquerres perifèriques els ajudin. I ells no han tingut nassos d'ajudar mai. I això va facilitar reviscolar la dreta precisament davant d'aquest odi, no? Aquesta por de la dreta espanyola a la independència de Catalunya, i llavors, lògicament, vendria a ser Euskal Herria... I això se veuen tots els detalls i tot. No pot ser que s'acabi el franquisme i s'entri la democràcia 50 anys després el rei encara l'ava en Franco. Per exemple. I que hi ha franquistes per tot. Vull dir per tots els llocs de poder, encara ara, no? Sí. Aina, perdona, digues. Jo pensava que és fàcil fer lectures de com eren les coses abans equivocades perquè realment no hi érem, no? Però que si penses, no? El moment ara delicat que vivim, perquè hi ha tanta gent que demana respostes i que Ventura sí que se'n torna a idees antigues perquè se troben molt perduts, perquè realment les cases que se varen construir, per exemple, de protecció oficial, no? Si algú s'hagués preocupat de fer el que va fer aquesta persona perquè tothom tingués una casa, Ventura no hi hauria tanta de gent que ara l'enyora, no? O també ara, per exemple, ara penso en la Rosalía, no? I en tot aquest tema de la fe, que està tornant a trobar un lloc que jo pensava que... Això sí que no m'ho esperava, la veritat. O sigui, mos trobàvem perduts, però pensava que la gent aniria a teràpia, no que aniria a l'església. I és una cosa de pensar, i també la relaciona amb aquests 50 anys que han passat, ostres, si les solucions que tenim és a resar, bé, jo espero que qualcú no en posi d'altres damunt la taula, de la veritat. Però jo crec que el problema principal és que les esquerres no han donat resposta en els reptes, en els plantejaments, però no han donat resposta perquè no han estat coherents en els seus plans. És a dir, bastava aplicar els programes d'esquerres per no veure-nos així com ens veiem a dia d'avui, no? Doncs allò, molta gent treballadora, que les seves condicions, comandi qui comandi, les seves condicions de precarietat, d'explotació són les mateixes, i la incertesa, en el final la por, en el final cerques zones de confort, ja siguin religioses, en solucions polítiques radicals, no? com el feixisme, i és això. I l'esquerra va abdicar de dur a terme el seu programa, i se va com... No sé què en trobau, no record qui va ser el que ho va dir, Ventura, vosaltres ho recordareu, qualcú fa poc dies va dir tots aquests joves que demanen que venguin Franco i tal i no sé què, no aguantarien ni 10 minuts de dictadura en les condicions d'aquell temps. Oh, sí.
No, ho deman. Tu segurament ets el que pot opinar millor. Jo crec que el franquisme psicològic i sociològic no ha desaparegut, igual que contaven en Franco, la contarien ara. Les mateixes reaccions psicològiques són molt iguals i en els joves, quan els joves te diuen que són partidaris d'un 30% o coses d'aquestes d'una autoritat i de que les dones segueixin desiguals i tot això, dius, bé, aquesta gent està incòmodes en la mitja de progrés que hi ha hagut ara. És curiós, entre la gent jove, la proporció per gènere de qui dona suport a idees feixistes és molt desproporcionat entre els homes i les dones. Sí, que també hi ha aquesta ruptura entre gèneres, no? I també de com viuen la vida i de les expectatives de vida que té una dona i que té un home avui en dia. Sí, és molt diferent i bé, penso que sempre és molt fàcil criticar els joves, però realment els joves són producte del que nosaltres hem creat, per tant, i penso que està bé que surtin en part desacomplexats i que no estiguin com ho diria, amargats per totes les nostres preocupacions. O sigui, perquè si ells han de viure en aquest món contaminat, en aquest món tal, bé, Ventura poden trobar solucions noves si no tenen aquest pessimisme que hem tingut la generació de la gran recessió. Crec que si la generació que ve posterior, si no ve absorbida per aquest pessimisme vital que tenim els que som un poc més grans, com a mínim viuran millor i Ventura trobaran solucions de les que nosaltres no hem pogut veure. No ho sé, espero que sí. Joan, si tens un apunt, que va, queda un minut. No només és l'esquerra que ha fallat, també els nacionalistes han fallat. Ahir me vaig enterar que en Miquel Roca va fer una conferència fa un mes on explicava el que jo ja sabia i tu sabies, però ho sabíem sempre desmentit, que és que Catalunya no té concert econòmic perquè no va voler. Ah, sí? Perquè no va voler. Això ho contaven els tallos? Sí, ells ho conten, però en Macià Lavedra i en Pujol i tot això sempre havien dit que no. Però el que havia negociat era Miquel Roca, el que va contar el que li havia dit en Marcos Vizcaya, que diu, no nos interesa esta antigualla, això va ser Miquel Roca, i ara ho va contar. Bé, no? Res, esperen que en Franco mori davant de veres. I la nostra audiència també la convidam a continuar a vida.cat. Joan Mir, moltíssimes gràcies. A tothom. Aina Genar també moltíssimes gràcies. Pere Perelló, moltíssimes gràcies. I això que abordem sempre, gràcies per ser-hi.